Hola, sóc el David Zulueta i avui vinc a parlar de la meva experiència amb els videojocs. Doncs ara mateix amb els videojocs tinc una relació molt estreta, molt del dia a dia, perquè, tinc molt de temps lliure ara perquè, he parat una mica amb la maquinària del rotllo artístic i aleshores m'ha quedat molt de temps lliure ara. I doncs estic en un bon moment, no? Em porto molt bé amb la meva consola, tinc molts jocs ara que estic completant, m'estic passant un Zelda, el nou Jedi Survivor, quin més? M'acabo de passar el Mario Odyssey, estic passant-me amb la meva parella el Mario Wonder. Bé, la veritat és que m'agrada, m'agrada. Els videojocs a nivell personal m'aporten moltes coses, molt d'entreteniment, molta pau també, quan el meu cap no dona ja no aguanta més i haig de buscar un refugi i la lectura, el cinema, tal, però els videojocs perquè en formo part, no? Soc part activa de la història, jo puc fer el que ara mateix amb aquests jocs de món obert, doncs puc fer el que em roti. I a part també amb la meva parella juguem a alguns jocs, a l'Odyssey 2, a l'Unravel, al Mario Wonder, com he dit. No sé, molt bé, la veritat, molt entretingut em dona molta pau. Això del mode online i multijugador em sembla molt enriquidor quan es fa servir bé i es coneix gent molt interessant que al final es converteixen en els teus amics. Parles, dius, a les 7 em connecto, què fas? Doncs sí, vinga, jo també, fem una partida. Això mola. I després també trobo que els videojocs aporten a la societat unes obres d'art completíssimes, que això potser està una mica menyspreat a la societat, i és que porten molt bona música, actors de doblatge, boníssimes històries, guions extraordinaris, no tots, alguns. Vull dir, això com tot, com el cinema, com la música, com tot. I això i també la part tecnològica i digital que ja s'ha arribat a un punt superrealista. No? Doncs mira, la música als videojocs jo crec que tenen el mateix paper que al cinema o a l'òpera o al teatre, que és que diferents elements de la música que ens recorden a una situació concreta o ajuden a que la història te la prenguis més seriosament i la visquis com més a prop. Si has d'entrar en una cova i comences una música així com una mica de por inquietant, doncs evidentment serà millor que si sona, jo què sé, una flauta del Boss Kokiri del Zelda. I això, per exemple, el Zelda és un joc molt de música. El Jedi Fallen Order té una banda sonora absolutament meravellosa, a l'alçada o fins i tot superior de la de les pel·lícules de Star Wars. Mira, em sembla que és molt important. I a part també solen tenir aquest tema principal que després et queda a la memòria. Doncs els videojocs són els culpables gairebé de que jo avui dia sigui aquí parlant amb tu en qualitat de cantant, no? Perquè quan era petit va arribar a casa meva el SingStar de los 40 principales i, clar, doncs em vaig aprendre totes aquestes cançons, sempre guanyava, mai fallava una nota, però clar, jo no considerava que jo cantava. I un dia va arribar el nostre, entre moltes cometes, manager, que era el pare d'un dels guitarristes del grup. Jo tocava el cajón flamenco i va preguntar si algú coneixia una cançó. Ningú la coneixia, jo sí, perquè aquesta cançó estava al SingStar, però li vaig dir, no sé si canto. Vaig cantar i va resultar que sí que cantava.